Avui seria el dia. Seria el dia del tret de sortida de la festa major. Enguany, la situació sanitària que estem patint ha fet que s'hagin de suspendre tots els actes. Però no volíem deixar passar l'oportunitat que ens brinda l'Hemeroteca de Sant Andreu Televisió per recordar el pregó de l'any 2017, un pregó que va anar a càrrec del personal sanitari de la nostra ciutat. Un pregó fa 3 anys que, sens dubte, es podia extrapolar al d'enguany amb un missatge clar sobre la salut. La nostra vocació és que Sant Andreu, que és ciutat saludable, gaudeixi sempre de bona salut. L'any vinent, Sant Andreu Televisió tornarà a estar al peu del canó, en el que són, sens dubte, els dies més boixos de l'any a la nostra ciutat. Us deixem amb un resum del pregó de l'any 2017. La festa major és l'espai ideal per celebrar els bons moments que ens aporta la vida a la nostra ciutat, amb la família i els amics. Com a professionals sanitaris, permeteu-nos una breu reflexió del que significa la salut. Ho sentim. Ens posarem una mica seriosos ara. La salut. Aquest bé tan essencial, el valor del qual s'aprecia especialment quan falta. No és gens fàcil de definir. Ja fa uns quants anys que l'Organització Mundial de la Salut va proposar una definició ampliada. La salut és un estat de complet benestar físic, mental i social, i no solament l'absència de malaltia. Aquesta definició ultrapassa els límits estrictament personals en considerar l'aspecte de l'entorn en què es viu, i aquesta és una qüestió essencial per entendre el nostre paper com a equip de salut de la ciutat. La nostra missió no és només atendre a qui està malalt. Tenim l'aspiració de poder millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes amb els consells de salut que infermeres i metges us oferim quan veniu a visitar-nos. També fent aquells tràmits, sovint carregosos, ho sabem, però necessaris, que els companys d'atenció a l'usuari us facilitem. Ens fa molta il·lusió quan ens trobem pel carrer aquella persona que hem ajudat a deixar el tabac, a millorar la dieta, a controlar el sucre o a tenir bons hàbits de vida. A molts de vosaltres us hem vist néixer, créixer i envellir, mentre nosaltres formem part activa, a la nostra manera, de la vostra quotidianitat, i això ens omple d'orgull. Com molts sabeu, enguany celebrem els 25 anys de l'equip. Durant aquests 25 anys hem madurat. Som com un jove adult que ja fa temps que camina. Hem crescut junt amb la població. Des del 1992 fins ara, gairebé hem doblat el nombre d'habitants, esdevenint una ciutat diversa, de grans i joves, d'aquí i d'allà. Formem tots plegats una comunitat de gent emprenedora, lluitadora, participativa i exigent a l'hora de defensar els nostres deures i d'entendre, perdoneu, de defensar els nostres drets i d'entendre els nostres deures. Així som, així hem estat sempre i així volem continuar sent. Visca la festa major, visca la millor festa major del món. Gràcies.